Welcome! Va bé tot? Això és Bufotes Balearicus. Avui, anem amb un pot de retras, començam un pot tard, però això, avui estem a un podcast que mos va sortir de davall del Xapell. O més ben dit, com diuen dins el món de la faràndula, de la xistera. Xistera que deu venir de xistes. No sé si ho sabeu, almenys la nostra. Més que xistes és la comèdia que duim tot el dia damunt aquest home, aquest energúmeno i... Exacte. Bro. Això ara ho faig, després ho entendreu. Exacte. Realment, les visionàries d'aquest projecte de futur incert, del qual ja en duim una traquelada d'episodis i any i mig de gravacions, varen ser les nostres dones, junt amb les seves amigues, que supos que fartes d'escoltar-mos dir bajanades una darrere l'altra, sin ton ni son, mos varen dir. I per què no feis... Sin ton ni son és una marca de teles. Sí, sin ton ni son. Bona. Bro. Bufotes Balearicus. Yo, ya tú sabes. Bueno. Desde Caconco. Vens molt flowero. Dame tu cola. Ja. Ara que sense meva veu no sona tan bé, que no. Hòstia. Bueno, les nostres dones un dia mos varen dir i per què no vos tanqueu dins un clon negre amb una gravadora i feis un podcast d'aquests que s'usen tant ara? Aquest home i jo mos varen mirar i brindant amb una fantacero varen dir va tu el mundo, mos hi tiram. No s'enxerri més. Veuràs tu. El xat de 2 setmanes varen quedar per encendre el micro a un sotano d'entià i... Me sento sa, un sotano, la sotana i el sotano. I tot eren nervis, aquests de mallorquí, m'enteneu? Que tant arrossegam els mallorquins. Encara arrossegam. Sí, encara ho fem. Aquests tura, xietosit, no saber què dir, perdre el fil, bé, això encara ho fem. Però a batuda d'ell varen riure el que no està escrit i varen decidir de tirar endavant i per sorpresa de les nostres dones, que pareixia que ho varen dir com de broma, i ja ho veus, tot lo de més és la nostra història. Benvinguts siau tots en aquesta estoneta de baixa serietat i plena de bajanades. Saluts a tothom! Vinga, anem, salut! Salut, me cago en Déu! Vinga, cago en Déu. I això, avui és l'episodi 50 i avui som dia 1 de juny. I què se celebra avui? Què se celebra? Què se celebra? Celebra... Bé, igual. Good times, come on! En distints països del mundo, el Día Internacional de la Infancia. Elena, la jornada tiene el objetivo de recordar que los niños son el grupo más vulnerable y también el más afectado por las distintas crisis regionales y mundiales. I un collons! Els niños són n'hi ha caucanin que, vamos, toma tu adéu. Massa espavilats. Saps? Sí, exacte, amb un calcetí brut. Avui idò feim festa, o almenys per lo burrots i ninots que som. I és vera, perquè nosaltres som... No diuen que nins... Nosaltres som com a nins que m'agraden les juguetes un poc més cares. Exacte, sí. Nins en joguetes cares. Exacte, cotxes un poc més cars. Quan eren petits valien un cotxe dirigido, ara un cotxe, un Tesla. Que pareix que encara no hem acabat de créixer mentalment, ni de conya. No. Molt d'anys per nosaltres. Avui també és el Dia Mundial de la Leche. Cert? No es broma. Ya está. Esta iniciativa surgió con el objetivo de centrar la atención en la leche como alimento global y difundir las actividades vinculadas a este sector. Jo sempre he trobat que la pel·lícula de Viven hagués pogut tenir una altra temàtica. La elección de la FAO como entidad promotora subraya la importancia de la leche en la alimentación y economía mundial. En sèrio, això que he dit, ho he dit de veres, no ho he pensat. També fem festa per això, perquè són la leche. O per totes les llets que mos han pegat durant la nostra vida. Tal qual. Vámonos. Bueno, ja, Tomeu, de què xerrarem? Bueno, avui xerrarem... avui tindrem un parell de notícies, però un parell de palmesano, no un parell d'aquest de fora Vila.
Tindrem una bufata today que podria salvar l'estiu en els Sollerits. Ojito, verbosun. Sollerland. Sollerland, exacte. Ciutat de vacaciones, de lo que vulguis. I algunes anècdotes que mos varen quedar en el tintero. També, en Jesús. En Jesús Quinquero. També tindrem coses que mos envien i qui sap si qualcuna que altra sorpresa del pànico. Hi ha una... Podem dir la sorpresa, no? Lo que ve. D'on ven? Jo ara... Avui han començat tard, el que han dit, que han començat a les 1000 a gravar. A les 1000. I és per culpa meva. Tal qual. Bro. Perquè vengo del dentista, bro. I han decidit donar una sorpresa per aprofitar que tens la boca mitja enrampada. Sí. Que no és conya. No. Ja he entrat xerrant un poc raro. Exacte, xerrant un poc raro. Amb una gassa plena de sang per dins la boca. La persona que m'arregla el barram, podem dir, no? Per fer publicitat. Sí. De puta mare, perquè és veritat que mos trata de puta mare. La dona d'en Tomeu ha dit, si vols te poso una miqueta més d'anestèsia i així podràs cantar una cançó. Espera, que faig... Clic. Nordens, la millor clínica de Pollença. Clic. Estàs segur que li vol fer propaganda d'aquest... Ara ja no ho sé, ara m'estic dubtant. Bé, li demanes i si no ha d'anar, ho team, no te preocupis. Jo, en la teva dona, vull estar bé, No sé com ho vol. Ja crec que sí, que li anirà bé. No em fa molta publicitat i té molta gent, deu ser per qualsevol cosa. No, totalment. Exacte, que no ho necessita. I doncs han decidit aprofitar l'anestesi per dir, i si fem un... Què se diu? Aprofitam que estem la boca enrampada per cantar una cançó de reggaeton. Sí, me va bé. T'ho compro. I el nostre tècnic, estupendo tècnic, mos ha duit una base de reggaeton. Oh, mama, què me dius? I hi haurà cançó de reggaeton en la boca enrampada. Hòstia, que bo. Vale? M'encanta, sí. Perfecto. Coge el reto, coge el guante. He fet una miqueta d'espolet, però bueno, això és bufates baleàricos. Aquí... No, així, si no ho fa gana, ja podeu ter ara. Exacte, ja. Encara no ha sortit un porc, perquè qualcú t'hais aquí. Ara podeu pitjar stop i posar la darrera cançó d'en Shakira. La persona aquesta que m'ho va dir que m'ho escoltava fins al primer porc, ja pot aturar. Sí. Que són d'escarosos. Bueno, el porc ja el varen posar quasi el primer dia, m'entens? Vull dir... Es forma part de la nostra identitat. Si sabes com me pongo, pa què m'imitas? M'agrada molt el porc. Ja fa molt d'esport. Sí. Bueno. Vinga, anem a ses notícies. Sí. I ara YouTube mos acaba de treure el capítol de fora. Sí, perquè hem posat una cançó sense drets d'autor. Cal que s'ho expliqui? No, ja tampoc. Interior ordena no sancionar... La ropa. No doblegar la ropa, ja has dit? La ropa interior, a lo més interior. I exterior. ¿Qué es la ropa exterior? Bueno. Interior ordena no sancionar el consumo y la tenencia de drogas en un vehículo estacionado. ¡Bravo! ¡Bum! ¡Bravo! Oh, yes! Faltaven polítics intel·ligents. Mirau, si era fàcil acabar amb el botellón. Coño, ho teniu davant? Dins un cotxe. És a dir, com acabes amb el botellón? Pues mira, que sigui que no te puguin posar una multa per tenir drogues i consumir drogues quan tens el cotxe aturat. Ja està, s'ha acabat el botellón. Tothom ha fet les retxes a damunt la bandeja de darrere del 4L. Saps? Davant un parque. Exacte, davant un parque ple de nins. Cap puta problema, m'entens? Tu tots una botella de terra i... a la puta presó. Botellón, això, botellot. A més que sona fatal, el botellot. Quin mal traduït que tenen per coses en català. Aquí fan botellot. En canvi, TikTok mos agrada. TikTok. Instagram. La solució de per acabar amb el botellón que era que te puguis drogar dins el cotxe, tio. El cotxe és meu. És com si fos una casa. Ha hagut de venir al Ministeri de la Roba Interior per dir-te que per acabar amb aquest puta problema. Conyo! És un problema. Perdó. Si ho teníeu tan... No se pot dir aquesta paraula perquè això és la setmana del GTI vehicle més H+. Del Golf GTI, sí. Sí.
Bueno. Hem d'anar alerta a dir la paraula aquesta moltes vegades. Sí. Si no surt en Beetlejuice, Sí, oye. tio, m'ha encantat, tio. És que, en sèrio. Perquè han dit que tot el que està dins del teu cotxe és privat. Mira, pot tenir el que vulgui. No. Un badoca. No te pot fer un gin tònic, no te pot fer una pomada, no te pot fer un whisky amb Coca-Cola, no te pot fer una canya valls en mistela, Amb el cotxe aparcat? mistela brossat i una miqueta de lima per damunt. Bro, Però bo, sat. és boníssim. Sí. No, sí, tal qual has dit. Una nueva polèmica... No va quitar com... Bé, és igual. Ja està. Mira si era fàcil, Bueno, ja està. Res, bé, és pràcticament el que has dit. Ara jo puc tirar un xorro de notícies que són lletres una damunt l'altra. No mos interessa. Vas explicar bellíssim. No mos interessa. No, és que no interessa. No m'interessa gaire, la veritat. Va, que era un puto problema botellón. Sí, Saps? era La un gent se problema. queixava. No, ara ja no. Ara ja no. Ara la gent ja no fa botellón, se droga. Perquè és legal. Sí. És legal? Legalització. De calidad barato. Bé, Tal qual, tia. Un saludo a todo Mallorca. me encanta. Desde allí. Venga. Sí. Siguiente. Una mujer murió en un bingo de Mar de Plata. Això no té pinta de ser per aquí, crec que és per Argentina. Y los jugadores siguieron apostando al lado del cadáver. Que no se diga. Perquè no s'havia acabat la partida. Qui diu Mar de Plata diu Rosales, saps? Sí, a Rosales. En Rosales mateix ja has pogut passar. Tenía 71 años y falleció por causas naturales. La imagen generó indignación a algunos de los presentes. Claro, Andy. Diu això. Tu, en Xisco no respira. Eh. Bé, però no han xentat la línia. Agafa l'escartó. No han xentat la Així, línia. a poc t'agafa l'escartó d'amagat, segurament, perquè no diguis res, saps? Ara sobre en Martó, no, estira el xertó. Que no fa olor. No, però, El clar... bo és que quan va llegir aquesta notícia, justament estava sopant amb una parella d'amics que les dones d'Argentina. Ui. Des d'aquí un saludo, perquè de més mos escolten. Ahà. Com a mínim ells. Saludo. No ho sé. Saludo. Molt bona gent, els estimo un munt. I me diu, totalmente creïble. Somos así. Sí, somos así. Ho veus? M'ho va dir directe. No els va defensar ni una merda. Diu, No. els meus compatriotes són així. Això pot passar perfectament. Joder. Bueno, M'agrada. No, a veure, és que pot estem passar... de conya. No, i si te toca? Tu ara allà t'has d'aturar. Saps? I ara, sigan. Et sagrat. Això Jueguen. Jueguen, sigan, saps? Et sagrat allà al bingo, perquè aquí si te'n vas a segons quins puestos, són molt professionals. A Rosales, que has dit tu, a Palma, jo sé de gent de la nostra Un edat... per amunt i un per avall. Ué, aquí per avall. No canten així, Tu, van a tope. Van a fer del pes allà. Tot hosti, Sí, perquè en el poble diuen és que els llepen 60, no! Hombre. Els dos patitos, 22! Mon pare, que és àcido del club, que diuen, li diuen el club. El club. A Pollença se diu U club. El club. I Tu trup. Exacte. I fan, en els puestos així de la tercera edat i tal, fan bastant de... El bingo mou pasta. És vera que tampoc se juguen molt dels bets i tal, però sí. T'entenc. Saps? I els encanta. El Sí. diumenge és bingo. Clar. Rumicup i bingo. Rumicup. Conyo, Rumicup, molt bé, no? Rumicup i... passada. Has jugat mai? Sí, sí. Ui, la meva dona estava enginxadíssima. És entretengut. Te vaig dir, perquè no jugava a Catan? És llarg, però és que tant. Joder, és llarg, tio. Joder, més dia... Però una puta Més llarg que passada. un dia sense pa. Passa És a dir, vosaltres... el Catan te transforma en fill de puta. Així de clar. Anar a putear. Si no veres, jo... No. Si no veres i si no ves. Sí, exacte, si no veres. Si no veres. Ei. Ai, si no veres. Si no veres. I tu jugues amb la teva família. El primer que pren la dinàmica del joc se torna un cabron. Se torna un cabron que Però tu dius... inclús els teus fills. Sí, tu series capaç de putear els teus fills. Els teus fills, claro. Els teus fills van al lot, tu no els aputees, a lo millor. No. De tot d'una, perquè que n'apren i tal. El van al lot, quan veus la dinàmica del joc... T'apunyala per l'esquena. per la puta esquena. És un joc, que per cert, igual poden jugar, poden xerrar de jocs, avui, Bueno. però és un joc terrible. Si qualcú no el coneix, Alexi, per favor, juga-hi, saps? Perquè te torna cabron. Catan. És Catan.
No és com l'ajedrez, que tu dius que som nosaltres d'escac som molt fans, perquè sempre deien que aquí no hi ha res més que intel·ligència. No. Que tant és vera que segons el que te surt, pues, pots jugar més o pots jugar menys. Però és igual. Escacs és una altra cosa. A Pollença se juga ucacs. Putumps. Sorry, pollencins. Jo he jugat el campionat d'ajedrez. No podem entrar... I tu que estàs... I si jo no puc entrar... Tu estàs empotronat. A bon quiet a dormir. A Crestatge. No. Bueno, aquí ja pues tot meu. No, jo a Crestatge muntaré una tenda de champanya un dia per si de cas a Crestatge. Ja et Celina. Bueno. Res. Vinga, avui tenim... Seguimos. Vinga, què tenim avui? Vinga, música de... Bufata Today. Espai oferit pel nostre tècnic de so estimat i enyorat quan no pot venir perquè té asiàtica. Sí, i que la màquina no funciona tan llatina quan el demaneig ell. O cada empenya. Joan Jaume. Yeah. Vinga, te toca. El túnel de Solla reconvertit en passatge d'esterror per assustar els girufos. Solla, Mallorca. Solla Land. Mallorca. Atenció, bufeters. Atenció, bufeters. El túnel de Solla... The Tunnel of... Vols dir que s'han d'enterar els estrangers? No ho faré. No està mal tirat, que els estrangers vagin d'entendre en això, perquè, ojito, a veure... Ho podem fer, Joan, espenyarem la bufata today. Vale. Però ha d'estar en background. Vale. Atenció, bufeters. Atenció, bufetes. El túnel de Solla... Tu tens la veu més forta que jo, ha fet un pas més enrere, hombre. Puc background? Me cago en the crustal. Just close. Oh shit, on the crusts. On the part of the breath that is more hard than the other. Hombre, els inglesos solen emplear moltes menys paraules que en altres. Quan una paraula en anglès... Però no sé com se diu crosta. Mira, ante la duda dius cruster. Cruster, vale. No és vera, però té de guai. I ja està, cruster. Vale. Atenció, bufeters, el túnel de Solla ja no és només una infraestructura per passar d'una banda a l'altra. Ara, el primer... Un bull de molt, Ara és el primer passatge del terror rural homologat pel Consell de Mallorca. Homologat of Advice of Mallorca. No sé com sortirà això. Amb el reclam entrevalent i surt amb el cul ruat. Go violent and go out with the ass ruet. Ok. Bueno, i tot amb un objectiu clar, fer fugir els turistes massificadors que campen a sus anxes per la zona. Segons els responsables, l'experiència immersiva arrencada... Espera, no és anglès. Uf, això no rala, Vinga, puc xerrar més poc a poc, sí, hombre, coño. Segons els responsables... Seconds of the... Ara hem mullat el puto traductor totalment. Segons. Ara estàs deixant pensar més en el senyor José Luis Google, Of the responsibles. No sé, gent no s'haurà enterat, tianet. Vinga. Segons els responsables, l'experiència immersiva arranca... Arranca ja a l'entrada del túnel. A on la Jaia Corema te diu bon dia i t'entaferra... Thank you day. No, espera. Easter woman, old woman. Easter tu. Easter old woman. T'entaferra una mà plana amb una arengada seca. Buf. Estic per deixar un espai... A hand... A plain hand with areng dry. Molt bé. Dins el túnel... Me fa mal el cap, tio. Ja està. És que volia veure... Ara m'ha pegat mal de cap. Bueno, dins el túnel només hi ha espelmes, dimonis fluorescents i padrines fantasmes. Els guirits surten assustats cridant «Mamma mia!» Here we go again. Mentre les padrines els recomanen anar a la calobra
a fer-se selfies i deixar Solla tranquil. M'encanta un inglès Per quan diu where is the calobra? Calobra. I dic, en sèrio. Un amanaro, saps què és un amanaro? On el pare de mon pare demanava un amanaro i era un almendrado. Oh yes, real, perquè m'ho varen demanar això. Sorry, can I have a amanaro? Amanaro, i jo, what the fuck? Papà, ja és un amanaro. I ell, com que ja li havien dit, va dir, és un almendrado. I jo, clic, vale, logro. Perdó, he deixat la notícia mitges, això m'ha sap molt de greu. Bueno. Sí, això li dius a totes. Bueno, el Consell afirma que tot això és per protegir Solla dels guiris. M'ha agradat un poc amb aquesta traducció. D'advice m'ha agradat, És per recordar que això és per protegir Solla dels guiris i recordar que abans que tot era millor. Abans tot era millor. Vinga, va. No arranca. I amb més sobrassada, sobretot. Molt bé. Vos heu quedat en la copla. Aquesta traducció intermitja, no sé si vos ha ajudat. Falta. No ha ajudat gens. Penjarem la notícia fora Bowenhoff, per favor. Sí, llegiu-la si vos voleu quedar un poc en la notícia. Uepa, ara va entrar un perrete. Jo crec... Vale. Hombre, com no. Jo crec que podem anar... Perquè m'està començant a passar l'efecte de l'anestèsia. I no funcionarà. Era una cantant d'anestèsia. Jo crec que aquí podem començar a fer el nostre temazo, no? Que teníem preparat. Bueno, no el tenim preparat, realment tenim una puta base rítmica i improvisarem una cançó de reggaeton. Sí. Amb anestèsia. Yo! Tu saps jo. Tia Geneta! Estàs con cor, waiting now. I en tomeu fura! No siento la cara, no siento el labio, pero estoy perreando sin sentido ni horario. Salgo de me tomo el baloteo, aunque tenga más baba que un bebé en el recreo. Vengo de Palma con la boca inflada, me pusieron lidocaína y una planeta fatal. Era en el dentista, me mete normal y ahora como si hubiera pegado un cha-cha. Tengo la cara colgando, pero motizaje bailando. La lengua me pesa, me sale la S, aunque juro que el ritmo me estremece. No siento la cara, no siento el labio, pero peleando se viene este mano con la boca torcida, pero el alma encendida. Yo te bailo este reggaetón con la encía. ¡Ya, por el teclado! Nina, no t'enriguis, que me van treure els queixals aquest dia, però tenc que swing, no perdes compàs, encara que pareixi que estic en fase terminal. Se poble fins a Manacor, habla anestesiado con mucho sabor, aunque parezcan enenchos que no con la boca, con si un rencho mucho sensual. No siento la cara, no siento el labio, pero perreando a modo del sabio, mayor que anestesiado, pero enamorado de esta vida loca, siempre pegado. Yo, yeah, Sillot, Porto Cristo, Son Negre, Gastoncos, work it out, work it out. Yo, Tia Fura, Temazo que mos ha fet gran cantant en Tia Fura i el teu col·laborador en Tomeu Geneta. Ja tu sabe. A veure, mem, mos heu de dir... Benzocaïna. Sí, ei. Estàs tirant de drogues i això és un programa serio, Mem, amb què vos heu basat per fer aquest temazo? Perquè això és un temazo. Vengo de Son Feliol. Uf, vale, aquí m'ho estàs dient tot. M'ho estàs dient tot. Lidocaïna. Groga. Dame tu cosita, mami. Papi murió. A ver, cal que murió. Bé, mem, hay otro papi. Voleu dir que vosaltres vos basau... Porto Cristo. Sillot. Cazcunco. Mem. Escoll baix.
Vos basau amb com ho feis, però? Vos posau un per una Yo tengo un CI de 5. per una bocina de barco, això. Sí. Vos posau un lápis a dins la botxa o algo per xerrar d'aquesta manera. Quina tècnica empleau per gravar això? Yo salgo del dentista y vale. hablo así. Val. I és quan vos sentiu autèntics, no? Per gravar, diguem. Parezco tonto, aparento tonto, pero no te engañes. Soy tonto. Vale. No us xupareixis. No, realmente. És important, això. És important. Soy muy gilipollas. Però jo no me quadra perquè... Gilipollas. Després, en Tomeu Janeta deu tenir algo que dir, esteu acompanyant. Hombre, ya tú sabes, yo acompañé a mi amigo. Ya tú sabes, amor. Lo justo para no cagarse. Bueno, estamos ahí, la vasca, amigo, ¿sabes? Ya tú sabes, amor, que lo importante es que no entienda, mira, tú sabes, Perrea, cusello. Conoce, tú conoces. Yo sí. Parece que tengo defecto, pero no la forma de hablar. Es la forma. También tienes anestesia, tú. No. Tú tienes bueno con anestesia. Sí, yo cada día anestesia. La cantanta no. No, La discoteca. La discoteca. Anestesia. Vos desvariant del tema. Crec que vos entes, però, hi ha algunes frases... Como tú sabes yo de código yo. Sí, tú no entendés. Perquè jo un dia vaig piratear el descodificador del Canal Plus. Des de sa pobla. Ara, més o manco ves això. Ara mateix, si te poses una pinta i la mous aviat de vora l'orella, pots entendre el reggaeton. M'entens? Moscali. El Cali de Moscali. Hòstia, del Cali. De Cali, de Moscali. Vale. Bueno, vosaltres teniu un ritme que te cagas. Campaclín. Campastilla, has dit. Campanet. Campaclín. Teniu un flow que no és normal. Flow. I que sabeu que agrada en els joves. Me podeu contar un poquet com feis aquest beat que tant mou i que tant enganxa la jovenea? Vosaltres que esteu dins la música, diguem. Yo flow con la mood a mí me digo yo te doy Joan, passa res yo en te doy àudio. pa No. toma nena no no. toma ya está. Vale, Sí, perdó, resposta. me pensava tenien problemes d'àudio, però sabeu que era en Tià, que estava Jo, contant Tià com se feia en Tià Geneta. Bueno, Geneta crec que no té moltes bufote balialicú. Joder, jo no puig en tant de flow, jo estic més acostumat en Tomeu Penya i ara això m'ha vengut tot com un poc gros. Per acabar, dius que t'has enviat el cotó mentre t'estaven fent una cirurgia. Això t'ha ajudat? Es importante y muy importante antes de comenzar a cantar. Ahora hablo mallorquín. He fet un cursillo. Y al dentista. Mucha anestesia y dale al rec. Grande. No ten més paraules. Casconco. Jo no m'esperava mai que una cançó... Antrax. No, ha sortit, hombre. Una cançó de reggaeton no m'esperava mai que se fes arrel de tot el que te poden ficar a un dentista. Bro, no m'ho esperava mai que les cançons fossin generades d'aquesta forma, però té tota la lògica, m'encanta aquest tema que heu fet. Dame con flow. M'ha agradat molt. La nostra enhorabona des d'aquí de Bufotes Baleàricos. Tia Geneta. Dame un beso, mami. Bona, morros. Només faltaria. Tia Geneta, vull dir, Tia Fura, perdona, i Tomeu Geneta, la nostra més sincera enhorabona des d'aquí. Vos desitjam tot el nostre èxit des de Bufotes Baleàricos. Moltes gràcies per assistir. Cosetge. Ai de muevet. Bueno, després d'aquest tumulto... Brutal.
Ha estat bestial, això, Vaja gente, Yo. Mare Déu. I per això no escoltant reggaeton. Sí, Ja està. bueno, mira. Anem a... Bon nam, tia. Tomeu, encara que no t'ho creguis, avui tenim gent que vol pagar el nostre programa i tenim un patrocinador. Déu meu, què m'estàs contant? I de veres, és un patrocinador de veres. Déu. Perquè mos patrocina Matabi. Perquè no sàpiga que Matabi són aquestes màquines d'esquitar. Que Això... poden per la vinya, que Lo... va carrer. Lo que d'unes cases fantasmes Gràcies. parades fora viles. I Matabi més sota el cuc. Vinga. Te toca. Cansat de que ses cutxes de Sant Feliu se mengin ses tomatilleres? Has perdut sa llomada amb escàvec i li ha pellat s'aranyeta coixa dels moixos guerrillers a ses auberginis? Estàs fins al con de l'etiqueta eco i tu el que vols és poder menjar un ispro que no tingui més forats que les coves d'artà? Prova es match Matabi plus Total Cook. Què diu plus? Mas. Mas. Total Cook. Quina puta mania en de dir plus? Mas. Plus. Més. Total cook. Una conjugació extrema de filtrar veneno que te deixarà els ceps i ses oliveres color verd plutonio. S'endú ses mosques de cada asa, mosqueta putera, escarabat de sa verdesca i llagost punisher com si res. S'ho no du tot. Ja no tens excusa per sa platada de trampó en llampulla que tant has enyorat. Matabi i Total Cook! Aquest producte és molt nociu per medi ambient, tant que si l'emplea de vora un tubo d'escape d'un tractor Ebro I-O-U-O-A-H Massey Ferguson, el fum del catalitzador torna color de nube de cotó fet per un fil a retirar. Pots emplear el producte com AdBlue. Da-da-di-da-da-da. AdBlue da-da-ba. Da-ba-di-da-ba-da. Ai, Déu meu, no tenim ni sin sal ni consal. A la secció de coses que mos envien. Ian. Tenim música per això. Espera, corta coses que mos envien, man. Bueno, una menys èpica, Joan. Aquesta és massa de veure. No esperant tant de la gent, man. No, O menys. bueno. Entra i entra. No hi ha cap... Tu tens una intensitat d'escovillers. Coses... saps què passa? Que ja la tenim molt familiaritzada. És igual, va bé. Coses que mos envien. Ara sí. Ian. És una secció on la gent mos envia coses, saps? Mos envien coses. Puta. Què pot ser? Això no paren ser moltes més coses. I tenim un àudio. Bueno, hòstia, a veure, anem a contar un poquet tant de història. Posa, exacte. La història és... Posa contesta. Sí, vàrem estar a una despedida, no posarem persones, però no direm petjadors, però diríem petjats. No se diu despedida, se diu comiat. Comiat, que xerres en anglès. Comiat. Bueno. Ja està aquí l'humor que només entenem nosaltres. Un call me hat. Varen tenir un call on me hat. Conjunto. Sí. Conjunto, una cosa rara. Una despedida conjunta de el noví i la novia. Mos varen divertir molt, i la veritat. Està de moda. Sí, està de moda. I de remuévalo. Proceda. La qüestió, que duem un micro d'això, què se diu? No, un megàfono. Un megàfono, vale. D'aquest de xinos. Que no és un dinosaurio. No, d'AliExpress no. Menos. Què hi ha menos que AliExpress? I diu, va, algo. Temu. Bé, temo. Te temo. Et temo. Et temo. Que és català, això. Et temo. No ho compris, això. I varen comprar un altre veu, unes altres veus, i amb això que en sa conya i darrere els boures anàvem gravant àudios i els anàvem mullant pels carrers. Sabeu que n'hi va haver un que mos va encantar, mos va agradar molt i el varen deixar gravat bastant de temps fins... Perquè, clar, ho has dit, gravava un puta sample, un i sample. després el podia reproduir 20.000 vegades. Exacte. I jo li vaig dir, jo vaig dir a un companyero, Tura, això ha de quedar registrat. I res, més que res és això, és un àudio des que varen sonar amb aquest aparato. Escoltau.
Jo te vaig dir que està molt emboiat. Te vaig dir que fessis Més en fora, però tu deies, no, ho gravarà de puta mare. Jo dic, no pot ser mai, amb aquesta puta intensitat, diu, viva la nòvia! Això és el que diu físicament. Des d'aquí, un beso a na Cati de... Poden dir, no, home, no. Sí, na Cati de Sant Carrió. De Sant Carrió. Un beso, mos va encantar aquest àudio. Volem que repeteixis això el dia de la boda i posaré amb els altaveus grossos a la música i fer un 2.0 estèreo que te cagas i un reggaeton damunt, si fa falta. És brutal. I Viva la nòvia! Va ser boníssim i el vàrem mullar 1000 vegades, vàrem riure molt, mos va agradar molt. Catalina, la nostra enhorabona des d'aquí per aquest gran crit de lluita i festa. Moltes gràcies. Després tenim preparat una cosa que no se sol fer mai en ràdio, que és un unboxing. Un unboxing. I què és un unboxing? Per si gent que no sap és taronger. Ni anar per tarongers. Lo que li van fer en Franco... Sí, i no importava. I no importava. Bueno, no importava, però tu adeu. No toques con, ja el que no hauria de ser puesto. Bé, és igual. Antecedents, una altra vegada. Sí. Com que eren les festes de Sant Carrió... Eren les festes de Sant Carrió. En Tomeu va anar... Aquí hi ha una petita controvèrsia, que és que en Tomeu li diu... Els firers. Els firers. Els firers. En Joan i jo li deien les avellaneres. Les avellaneres, però les avellaneres venen avellanes. Ja, però nosaltres són... Ha tornat un estàndard. Tots els xiringuitos aquests que munten per les festes, que venen algo... Vale, sí, algo. Han de vendre. No és que fan hamburgueses. Comestible o no? És que venen. Són avellaneres. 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 Sí. Vale. A les avellaneres... vaig veure un objecte mentre jo acompanyava les meves dues nines en la dona que mirava menys quina joieteta havíem de comprar a la fira, intentant convèncer de que no nassen els botibotis perquè és un punyetero llasto, no s'enduen res físic i seva i el son demà no se'n recordaran. I surant la ressaca com podia, digueu tot. També, amb boeres de sol que no els vaig treure tot el dia. Viva los novios! Ben romanco. El son demà, fireta, tu has de passar bé, has de fingir que tens bona cara per estar per la fira per mig. I en aquest tenderetes hi va haver una joieta que em va cridar molt l'atenció, vaig fer una foto i els ho vaig enviar... La penjarem, la podeu veure a la pàgina web. La vaig enviar en el xat que nos repercute dels bufates baleàricos i dir, ei, mireu el que he vist. Després te faré un comentari perquè vaig esperar que no l'havia vist. Vale. Mireu el que he vist. I amb això que bota en tià i me diu, el meu fill té aquest joc. Té aquest joc. I jo, oh my fucking god. En sèrio. Sí, si vols fem un unboxing el pròxim dia. Compro. Sí, se diu Crazy Flash. Crazy Flash? Crazy Flash. Que sabeu que us la versió en anglès, perquè la versió en castellà se diu, pots fer tal... Baño Boom. Explicarem un poquet lo que va aquest descubrimiento. Ojo, no és el mateix. Bueno, està ahí, però no? No. Està ahí. Primera, esteu dos més playes i aquest posa 2-4. Ja poden jugar més. A més, estic segur que va costar més pasta. Bueno, aquesta és la versió espanyola que l'hagueren comprar, tenint en compte que això va venir per Reis i tal, d'haver sortit d'un puesto oficial. Baño Boom. Hombre, de ja els Reis. El tema és Atrapa la caca. Atrapa la caca! De què va això? De que tu tens un vàter amb un desembossador i pitges en el desembossador i un moment donat de la tapadora surt una merda, literalment, de bromes, òbviament, no surt una merda, no s'han currat un mojón, a posar un animal allà un frunyo, exacte, una serradera, un pides que surt de la serradera, no han liberat a Willy, saps? A Michael Jordan matxacant. No l'han arribat a aquest nivell. I surt, no sé què són aquestes pastilletes blaves. Això, bueno, aquestes pastilletes blaves pareixen les de la impotència. Sí. Bueno. Exacte. I surt una merda disparada riguent
saps? Tota contenta. Hombre. I la loteta que fa... Ai, quina cara. Sorpresa, Ah, una sorpresa. caca volant! Que és la mateixa cara que podria fer perquè surt una merda volant o que podria fer una actriu porno en els primers 5 minuts quan se lleven... Bé, igual. Algo així. Vos han dit que hi ha una puta vale? Sí. És que meu al·lot escolta això. Vale, pues ja sabíeu que dirien porcades. Sí. Vale. Pues incluye taza de baño, al mes, hòstia, tio. Saps? Tanta sort. És brutal. Que Bueno, només el ve joc, merda. la dinàmica del joc és aquesta. I ara ja farem un unboxing Unboxing. a la ràdio. Sentiu Renau de bots, de xatxa. Ui, dai, El hem dado fet un boxing. li sua. Un El dado. dado serveix per la quantitat de vegades que has de fer rec A veure, en so. això se trata amb el desembossador. Tu poses la merda dins la cisterna, Sí. vale? I pitges, tires el dado i quantes vegades te surt? 3, pitges, 3 vegades. 3 vegades. Xup, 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 en el desembossador, a veure si surt algo. Si la caca sale lanzada de la cisterna una de las veces que el jugador empuja al desatascador, los demás jugadores deben intentar atraparla en el aire. Claro. La caca surt disparada. Surt disparada, surt Si disparada. tu, quan surt disparada, la llafes... Como casi no lo vio, ¿sabes? Surt, vale. vamos, com un puto covet especial, com un Starship Troopers, vale. saps? I l'has d'agafar, antes que no pegui en terra. Si l'agafes, guanyes una fitxa, que són les fitxes que hi ha aquí. Agafes una fitxa blava. Guanyes una fitxa i t'embrutes les mans. Claro, bueno. Vale. Si l'agafes d'en terra, agafes una fitxa. Si l'agafes a l'aire, agafes 2 fitxes. Uau. Vale. I per tornar a jugar has de posar la caca a l'orifici. I jugues quan s'acaba el joc, qui té més fitxes. Vale. Ja està. Ah. En el cas de empate, és a dir, que t'has tornat loco tirant la merda per amunt, Vale. saps? Hay Disparant que jugar merda. un cara a cara de mierda de desempate. Un cara a cara de mierda. Los jugadores que han empatado, Quina cara has de posar, però? emplatado, deben poner cada uno una mano en el desatascador y empujarlo a la vez hasta que la caca salga lanzada. En És a dir, sèrio, a doble mano. exacte, has d'agafar En sèrio. la Karcher No m'ho crec. en sa son... No, jo, conyo, t'estic llegint això. Ho penjarem, si voleu. Tots dos l'han de agafar? No, gens escatològic, aquest joc. No, ni pornogràfic. Gana el primero que consigui atrapar-la. El què? La caca. No, el meu fill petit va demanar això com a primer regalo de Reis Magos. Oh, que guapo. Ojo, a la seva defensa he de dir, perquè una amiga seva el té. Ostres. I llevaven caca junts, que romàntic. Amb allò de culo B o culo de C o no? No, Caca B o caca de C. caca, creo caca que no. Caca. I fins aquí és un unboxing de Crazy Flash o Banyo Boom. Banyo boom. La caca. Una cançó de Mama Ladilla. Que deia, la caca. Oh, que bo. M'ha agradat molt aquest joc. Ostres, ja un dia em venir i vull fer una partida d'això. Ostres, que bo. Jo quan veig aquests jocs m'imagino, sempre m'imagino una taula de gent super sèria, vestida en traje i tot això i tal. Bueno, hem pensat treure aquest joc d'una merda que surt però gent super arreglada debatint el joc que van a treure en guany. Com Que serà la hòstia, saps? Ho petarà. A les categories que den aceptamos barco como animal acuático, com a dir, venga, vale, és puta pesat, tal. Ja no se fan molt d'anuncis d'això, de jocs de taula d'aquella manera, o sí? De xerren... Sí que n'hi ha, el que passa que com que tu només t'infles a Netflix i sèries d'aquestes rares... Ah, que no hi ha anuncis. Bueno, no hi ha anuncis. No hi ha anuncis. Perquè pagues Netflix Premium. No n'hi ha pots, batu a Déu no es verà. No paig premiums ni hostis, i per això me'n menys molts, que no voldria, però bueno. Continuem. Com anem? Sí. Com anem de timing? Uec, com anem? El nostre supertècnic de so. 45. Ah? 45. Què dius? Anem superbé. Des de quan? Això és així? Bueno, podem fer anècdotes? Vinga. Sí. Tenim, abans d'explicar, tenim una punyetera història per darrere, Sí, background, que està allà, en background. que no ve mai, No arriba fa mai. un put any. Que tenim coses darrere per poder xerrar. Però bueno. Uac, uac.
anècdotes y sucedáneos. Bueno, lo de la travessa ja està contat. Vale? El van contar? Sí, i no ho hem borrat d'aquí. En sèrio? Sí? No? No, perquè no van arribar. No, t'apareix? No. Porque la traviesa, sí. Despancho pesado. Sí, ho varen xerrar. Sí. De Sí, ara estaven debatint a veure De mem... quin pan sobrassada? Sí, Aquest... aquest... Okay, d'estul taronja. Sí, Ah, xut de vale. taronja, tot està I contat. d'escotxo també, sí. Sí, està tot Hòstia, quin contat. puta Alzheimer, no? Bueno, Alzheimer. Capítol 50. Sí, Vale. capítol 50, ho veus, Vale. ho veus. 40 no. Ja, mem, això ha estat una patinada que de les anècdotes Vale. no n'hem llevada una que ja l'havien contada, vale? Home, Però... patos patinen. Sí. Patoinen. Bueno, en Tià té una altra anècdota, vale? A part de queixa de les comados que ja m'havien contat. Curteta, tampoc no... Bueno, però farem un toma i daca, que se diu. No Vinga, arriba... Que per cert, venint cap aquí, Epa. ja ho han dit que m'he arribat mega tard, venia a escoltar La Ruïna. És bo aquest programa. Sí. Molt recomanable, aquest podcast, però i els han donat tropecientos mil premis, estan fent una gira que tenen ple per tot, i el programa li fa a la gent. Li fa la gent. Hòstia puta. Però en aquell... Fan un pot de ràbia, Sí. perquè realment aquests dos tios, Fan xistes Ignasi damunt- Tartamu i no sé què tal, Eh. no aporten una puta merda, perquè i fan xistes Damunt- en l'anècdota anterior. Correcte. I ja està. Mem, molt bé, sí, Una bona passidea. qualcun està ben tirat. No, realment és viure de rentes de puta mare. Sí. De puta mare. Han sabut crear un producte. Sí, totalment. Han sabut crear un producte. No com nosaltres. No. Que hem de tirar dels nostres fills, d'anècdotes de nostres fills per estirar la cadena. Estem trenquent el nostre fill per damunt de les seves possibilitats. Sí, totalment. L'assistenta social ja crida a la nostra porta. Bueno, xerrant dels nostres fills, a colació, que vol dir... Passar pel colador. Una empresa de colar. El meu fill és molt bo. L'altre dia jugàvem tenim una espècie de trivial, vale? On t'ho fan preguntes, de cuentos, no sé quanta i tal, perquè els dos lots els puguin contestar. Vale. I els van fer una pregunta bastant simple, que tots dos la sabien. Sí. ¿Vale? Y le diuen, ¿cómo se llama el hada de Peter Pan? I tots dos, jo lo sé. I el gran diu, vale, doncs fem una cosa, la leim entre tots dos. I diu, vale. I el gran diu, Campa, i el petit diu, Nieves. De Campa Nieves, per jo és el millor personatge que podria sortir, saps? Un puta híbrid d'una Campanilla i una Blancanieves, saps? El nou personatge de Disney. Vale, el gran volia dir Campanilla, el petit volia dir Blancanieves, Campanieves. Que en la Campanilla tots han pensat que en Peter Pan el que feia la Campanilla... Això me sona un episodi de The Boys, això. Bueno, qui hagi vist The Boys... No, The Boys no, de Gen V. Gen V, sí, la temporada dels universitaris de Gen V. És un pan de Campanilla, no, aquella? Tirant polvo medieval, ja està. Bueno, vale, res. Següent anècdota, jo un dia passàvem per el Cudí, per Can Boi, i vàrem passar per davant el multicentre que té Can Boi darrere de castillos hinxables, històries, i res, amb el cotxe passàvem i la meva dona me va dir un dia hem de venir a sopar aquí en les nines, tal i qual. I na Júlia va dir, sí, mamà, la petita, jo vull anar aquí. I la meva dona me diu, vale, un dia vendrem a sopar. I la petita diu, no, jo vull venir a jullar. Sí, que putes. Com a dir, Tu, mama, no me toquis els collons, saps? jo no vull menjar un bistec damunt el Castelló hinxable mentre es bot. És molt literal. És superliteral, la petita. És superliteral. I ella, jo sé que quan varen passar se va imaginar, perquè jo estic allí, jo estic sabent, un dia vendrem a sopar aquí. I com a dir,
Sí, No, a mama, sopar mirant el castell. Jo aquí no vull venir a sopar, jo vull venir a votar. No me donis un bistec mentre vot, perquè me marejaré, no m'ho podré acabar, i jo m'agrada menjar, perquè és veritat que li agrada molt menjar, però ella sabeu que se va imaginar pellant vots i menjant bistec a la vellada. I va dir, no, jo vull venir a jullar aquí, no vull venir a menjar mentre vot, que això és super incòmodo. En fi, això. Bueno. Boníssim. No, és que som molt fan. De les dues, però que... Mare meva. No, i són blanc i negre. Joder. Literalment, també. Bueno, aquesta no sé si classificar-la com a anècdota Uep. o què, però mos passa algo. El meu fill, bé, tots dos, van a música a Portal. Ah, Brutal. Hi ha una escola de música molt bona, molt bona, des d'aquí podem fer un poc de propaganda. Faltaria. Se diu Major 82, m'ha pres. Bueno, Tot sí, sigui això, 80, sí. per la propaganda de la música, top, sempre. top, sí, no, és brutal. Professors molt bons, escola de música molt bona, impressionant. Bueno, clar, el que feim els pares arriba a una edat en què mos convertim en taxis. Sí, Tirant per amunt i per avall. sí. Fem voltes per Palma. Fem per voltes per Portal. Palma i fem voltes per Portal. I, clar, feim aquest camí moltes vegades i un dia mos trobam amb una cabra Oh. per la carretera. No l'atropellareu? No, Ah, vale? perquè ja en tenc una de trista. Passam per Portal, i veiem una cabra. Bueno, fins aquí, part forana, Tot ok. tot, coses que passen que cosen. Passes que cosen. Passam un altre dia i resulta que veiem una persona, una parella, que duia la cabra a la vora, Ostres, aquí és la mateixa. la mateixa. Mm. Jo vaig dir, això ja és massa casualitat. Sí. Sí. Molta. I un altre dia tornem a passar per allà, jo dic, això ja a partir d'aquí ja, en el meu fill, quan els acostava a música, ja ara cercant la cabra. Ja anàvem mirant on trobant la cabra. Bones, la cabra. I passam per un cornaloret allà i miram, goitam per allà on l'havíem vista i mos frenam una mica i efectivament veiem una parella que treu a passejar la cabra. Oh, the fucking goat. Yeah, aquí anem. El meu fill gran va, jo t'he dit que aposta a l'escola, no és casualitat, l'escola de música és una puta passada, i resulta que fan com una espècie de jam session on fan música i tal, i que jo dic, escolta, dic, tio, de fer una cançó de la cabra. I a Mèxic que jo la puc aconseguir, però hi va un dia que van fer una cançó de la cabra. Goat Pro. The goat. Where is the goat? Where is the goat? La Goat Pro. Goat. Goat Pro. I van posar... I van fer una cançó de la puta cabra. Jo anava a dir-li la cançó que volia que fessin. Adiós, Ja la sorpréndeme. saps. Sorpréndeme. La cabra. Ni Nino de la cabra. Ni Nino de la parió. Yo Ni, tenía una cabra que ni, se ni, llamaba ni, ni, Asunción. ni. Vale, pues no li podia cantar això dins del cotxe. I més Tot molt i que me antic. sortia, eh? Claro. Antiguònia. Claro. Sí. Però bueno. Però bueno, curiós el tema de que per Portal hi ha una parella que passeja una cabra. Passeig una cabra. Molt bé, molt bé. No fan aquest renou. Ja sí, a vegades fan... Xerren molt quan la fan... Treuen molt la llengua. M'agrada molt ja quan xerren les cabres i canten i criden. Muy bien, nosaltres... bueno, jo tot sol anava amb el cotxe i deia un dia i vaig tenir un tema també amb animals i me va saber un mal de s'ànima perquè amb el cotxe anava cap a cases, tornant de la feina, un dia faner qualsevol, i amb això que vaig veure com un bitxo davant la carretera entre, ja sé d'això, entre Santa Margalida i Muro, i amb això que veig un xoric, vale? Un xoric, un xoriller, com pugui entendre altra gent, nosaltres a Sant Carrió li deien xoric, que se'n va anar cap en el bitxo, i jo de, no passarà, no el anirà a agafar, jo devia anar a 80, amb això que baixa, s'atura a agafar el bitxo i jo no vaig tenir temps de frenar de cap de les maneres, no m'esperava mai que aquest bitxo s'aturàs davant. Cago en Déu, no vaig tenir temps, vaig atropellar el xoric. Bueno. El vaig tropitjar, me va fer un mal de s'ànima, ara no me'n fa tant perquè sé que no estan en tant de perill d'extinció com antes, però
Resulta que jo, de mal nom, per part de mon pare, al cel sia, són xoric. I me vaig sentir com una guina batada a jo mateix de matar un xoric. Com si atropellassis un familiar. Sí, algo així. Me va saber... No de prop, però sí, un cosí d'en fora. No, me va saber més greu de lo normal de tropitjar un bitxo per la carretera, perquè a vegades se cruzen bitxos, sí, un cosí d'en fora, saps? I cago en Déu, vaig sentir un mal gust després d'atropellar aquest bitxo, que vaig dir, hosti, ara he matat un ancestro meu. He matat un ancestro meu i no me n'he donat compte. Res, només era el fet aquest que me va fer mal a que m'escoltau, no atropelleu als rapaces ni... No. Frenau-s'hi per... Rapinyaires. Rapinyaires. Tal, perquè realment, a veure que està molt millor, perquè Milana n'hi ha a tope. Ara mateix, Milana, puta tant Milana, xorits com milanes... Jo que m'agrada fer volar dron, som dronero, som un ladrón. Ladrón... Gràcies, Joan. Ni això. El ladrón cree que todos son de su condició. I és treure puta dron i automàticament baixa una Milana. N'hi ha tot. Ui, el meu germà m'ho va dir amb avionets i tot. Se fuen, Se fuen. Bueno, no és que se fuen. No. Curiositat. És curiositat. Venen a veure menquets. I ja està. Venen, baixen... Qui ets tu? Són uns bitxos que potser s'aixequen 2 quilòmetres. I quan tu estàs volant un trasto a 200 metres, s'aixequen, baixen, miren ets i te'n tornen una altra vegada per amunt. Això és la seva... Normalment no te fan res, a no ser que els hi toquis el cor en tu elles. Hombre, clar. No te fan res. Normal. I els xorics, pues no ho sé, és veritat. Les gavines, o gaviotes, per mallorquins... Les gaviotes. Ojo. Això sí que se rebota. Puta, Són putes les gaviotes. Que si són putes, tio. I xeretges. Per menjar són de lentilles. No serveix per res, aquesta puta aparato, que és com el parafango d'un 4L, són enormes. Com a mosquits no serveixen per res. Són grosses, tio. El bitxo més gros de lo normal. I fan nos en les orelles. Puta nosa. Mare de Déu, quin puta aparato. Aparatos que no fan falta. No. Sí. Bueno. Les rates de l'aire, com deien aquells. Total. Què fem? Ho deixem aquí, que... Podem deixar les mitges anècdotes, perquè en teníem un parell més, però sí, Vinga. jo crec que sí. És hora de posar punt, perquè avui hem començat tard i hem fet tardíssim. Sí. Recordeu que mos podeu escriure per correu elèctric a bufotesbalericus@gmail.com i si no tindrem només spam, per Twitter its.com @bufotes_bufotespodcast. Publicam un capítol nou cada 2 diumenges a les 8:30 del vespre i si me voleu ajudar a ser un poc més coneguts, pitjau la campaneta a la vostra plataforma de podcast tipus Spotify o similar. Fa dos sol. I just amb això ja vos sortirà un avís quan publiquem nou episodi bufoter. Que tenim una pàgina web, que no és cap broma, on podeu comprar camisetes, fer donatius. Penseu que amb una camiseta vos enviem una... Què deim? Pegatina o ferretina? Són de Mallorca, pegatina. Sticker. Ferretina. Per modi preu de 15 euros podeu tenir una camiseta de la vostra talla. Ja sí, ara sí tenim model d'home i de dona. Sí. Hem de dir que també. Ha estat un poquet d'èxit, si mateix, Tu, no hem comanat de repetido de 20. Saps que les festes de Sant Jordi em van comanar una putada de camisetes? Sí, no, ja ho he vist. Joder, molt bé, no? Ole tu. Agrair... Moltes gràcies, Moltes gràcies a tots els que heu comanat camisetes. Vos diríem que en euro el donarem a Coca-Cola, però que va, just per no fer quebres. Per pallasso corrent de Cantià. Som així de tristos. No, pallajesa. Sí, pallajesa i poca cosa més. I el vi. I res, que si entrau a la pàgina web la podeu comprar directament i si mos coneixeu, òbviament, o el que sigui, mos enviar un missatge i també la comanarem. Faltaria. Mos podeu comanar la camiseta amb el format que vulgueu. Ara ja acceptam un crit per xerrer. Vull una camiseta. Una paloma que exagera, també. I whatsapps, telegrams, tiktoks... que és una camiseta totalment negra, màniga curta i que té el logo al mig, que he de dir que du 3 rentades la meva. 3. Boníssima impressió. Si no la poses a la secadora... Boníssima impressió. Aguanta. Joder. Sense cap problema.
Top, eh? No. Ni Lacoste imprimeix No, així, no. eh? Ostres, molt bé, eh? Lacoste, Qualitat. la marca d'AliExpress, la capovalla. Bueno, Amb aquest xistaco mos poden despedir. nosaltres som la Xalapot. Nosaltres som Bufotes Balearicus, Tomeu, Joan, Jaume i Tià, un servidor. Un saludo from todo un Mallorca. saludo from Mallorca. Esperant que us hagi agradat aquest capítol i si no hi ha res de nou, ens veiem d'aquí 15 dies. Moltes gràcies per tot i si l'amo no em vol saber res, ja de vegades tot enviaré. Sí. Sasa és per de més que dormi. Alerta. Pot aquí, que si no s'ho pagarà. Perquè escopim masses antipop. Bona nit, bon dia, a sort que esteu ja escoltant. Estic fent antipop de molt que li he escopit. Hòstia. Bona nit. Bona nit.